Em dic Violeta i vaig néixer al barri de Santa Eulàlia de l'Hospitalet del Llobregat, el dia de Sant Jordi de 1928. Sóc la cinquena de sis germans. El pare treballava com a encarregat en una fàbrica tèxtil, Can Trinxet, on vivíem, i la mare era, com gairebé totes les dones d'aquella època, mestressa de casa alhora que burro de carga i ase de mil cops. A través d'una amiga em va arribar els manuscrits de la Violeta. Són dues llibretes que ella, on ella, de mà, escrivia la història de la seva vida. Entre la vida i la tragèdia és un llibre de memòries. Jo intento posar-me en la seva boca i narro els fets que ella explicava amb la seva vida. El que hi ha els treu de la seva vida, sobretot, és una força impressionant per la vida i una capacitat, una resiliència per tal de vèncer aquestes dificultats i aconseguir tirar endavant. El meu cos fa temps que no rutlla com desitjaria i la meva memòria em comença a fallar. I és per això, precisament per això, que m'he decidit a escriure la meva vida, a deixar constància d'allò que vaig viure, perquè us ho asseguro, un guionista difícilment hagués pogut idear una història més, per dir-ho d'alguna manera, més florida. Un ram de roses, curull d'espines.